Després d'escriure un llibre sobre l'islam que estava destinat a la nostra societat per entendre una religió que ens és estrany, vaig pensar que tot bé pensat, la nostra religió que diem que marca Europa, tot bé pensat potser no la coneixem tant. A veure, qui no la coneix? La gent jove, ja d'entrada, té poca cultura religiosa, diríem, no? Després, els cristians els mateixos, molt sovint, es mantenen amb la fe i tampoc tenen gaire coneixement de lo que seria l'història de l'Església, com s'ha fet, en fi, tot això. Doncs hi ha un tercer moviment que seria de rebutjar l'Església en bloc, dient, bueno, tot això són coses religioses, o mira com està el Vaticà, o parla dels sacerdots pedòfils, etc. Bueno, tot això tampoc té massa sentit. Jo crec que ara hem arribat a un nivell de maduresa religiosa, intel·lectual dintre de la societat, propici a entendre una mica els fonaments o d'una fe o senzillament d'una cosa que considerem que ha dibuixat una mica el panorama de la nostra cultura.